Hola, som l'equip de la Biblioteca del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. La Montse, la Gemma, el Javi i la Samaica. I ens agrada la nostra feina. M'agrada que tots els usuaris surtin contents, tant per la informació que han trobat com pel tracte rebut. M'agrada catalogar els documents i fer altres tasques tècniques per donar accés a la gran quantitat d'informació disponible. A mi m'agrada atendre les persones que no poden venir i enviar-los la informació que demanen, ja siguin articles o llibres. A mi m'agrada fer present la biblioteca a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, amb el nostre blog. Després de més de 15 anys treballant a la biblioteca del SECFA, he pogut veure molts canvis. Encara recordo la pantalla negra del primer catàleg, el mòdem que sempre es penjava, o la impressora antediluviana amb què imprimíem els llistats bibliogràfics. Uns quants anys després, ens traslladàvem d'edifici i anàvem ampliant espais, horaris, serveis. Han estat moltes hores treballant per tenir el fons actualitzat, per adquirir per la biblioteca aquella obra que no tenia ningú més, per aconseguir un fons especialitzat en dret penal i criminologia únic a Catalunya, ideant noves activitats per donar-nos a conèixer, exposicions, taules de novetats de llibres, xerrades amb autors. Vam apostar per les noves tecnologies per millorar la nostra feina i crec que ho vam aconseguir. Però per al personal de la biblioteca del SECFA, el més important continuen sent les persones, les seves històries i necessitats. Ajudar a fer un treball de recerca, atendre l'advocat que està preparant un judici, guiar un grup d'estudiants universitaris que fan un treball de criminologia, tenir al dia els educadors amb les últimes novetats o donar suport als estudiants de judicatures. Aquesta és una biblioteca oberta a tothom. Veniu a conèixer-nos.